L'adolescència. Aquest període pel qual passem i que més enllà de tots els tòpics més rancis és un moment clau pel nostre desenvolupament a nivell individual i col·lectiu. Ens transformem i creixem en la nostra alçada, la veu, el pèl, la mida dels malucs i els nostres genitals canvien, no només creixen, sinó que adquireixen altres funcions. I'm menstruating. Why is that a big deal? Tenim la fase menstrual, preovulatòria, ovulatòria i fase premenstrual. Existeixen diferents productes per la recollida del nostre sagnat menstrual. Tenir la regla suposa aproximadament 100 euros l'any. Aquesta despesa forma part d'un conjunt de discriminacions que engloba la feminització de la pobresa. La salut és personal, col·lectiva i cultural. Hem d'implicar-nos a nivell individual i col·lectiu sobre la pròpia salut sexual i reproductiva des d'un model de sobirania corporal i de capacitat de decisió. Es tracta del nostre cos i, per tant, són les nostres decisions.